Bon dia. Com que enguany no podem fer presentació en el Valparaíso ni a cap lloc degut a les normes Covid, farem una presentació virtual. Som l'Andreu de Camp Majoral, la persona que grava en la Mireia de Camp Majoral, i som aquí a la vinya de Son Roig per presentar-nos primer de tot allà on comença el vi, que és en aquesta vinya. Estem a una parcel·la de Callet, tenim Son Roig, Son Roig és just aquí darrere. Això ja seria la zona del massís de Randa, en el poble d'Algaida, i m'han demanat que presentem un vi. Nosaltres enguany presentam els vins de cada any, però amb les anyades noves. I com que som aquí de vora Escallet, acabat de podar, vos presento Escallet. Escallet del D8, que és el que estem venent ara. Supos que mig any o al final d'aquest any comencem a vendre Escallet del D9, ja ho veurem. I espero que el disfruteu. Gràcies.